La Seu d'Urgell ha inaugurat aquest dimecres el Jardí dels Aromes, un espai ajardinat que es troba al carrer Monturull, camí del Poble Sec. El jardí s'ha pensat per tenir el mínim manteniment possible i amb plantes de clima mediterrani que no necessitin ser regades. Intentar estalviar, no només econòmicament, sinó també mediambientalment sent molt més acurats. Així, aquests jardins bàsicament hem utilitzat plantes mediterrànies resistents al fred, resistents sobretot a la sequera. Aquest nou espai és el primer d'ençat amb els nous criteris de jardineria i si dona bons resultats es vol dur també a d'altres llocs de la ciutat. I aquests espais, d'alguna manera, comencen a perfilar aquest nou tipus d'enjardinaments que volem començar a introduir a la Seu. Per el que he dit abans, reduir els costos no només econòmics, sinó sobretot mediambientals. El fet de consumir menys aigua, de consumir menys adobs, d'haver de realitzar menys tractaments fitosanitaris, doncs és positiu per al medi ambient, i per al medi ambient i també per la butxaca, perquè ens estalviem molt diners. El Jardí dels Aromes compta amb espècies com el romaní, l'espígol, la Maria Lluïsa, el llorer, entre d'altres. Aquestes plantes organitzen un jardí que pretén estimular els sentits de la vista i l'olfacte dels ciutadans que vulguin gaudir d'aquest nou espai verd a la ciutat.